Esquerra Unida del País Valencià denuncia la política en el tema de tractament de residus que porta a cap la Generalitat Valenciana. Nosaltres apostem per un sistema que permetisca en l'origen la recollida selectiva d'orgànic i d'inorgànic, la qual cosa abarataria els costos, les despeses a les plantes de tractament, permetria abaixar les tasses i a més reduiria el rebuig d'aquestes plantes, con lo qual les polítiques d'incineradores que ara mateix estan ponent damunt de la taula tendrien o podrien ser anul·lades o revisades.